L'augment dels costos dels subministraments d'electricitat i gas d'equipaments municipals, com les mateixes dependències de l'Ajuntament, escoles, l'arxiu, el teatre, el museu o la biblioteca, ha obligat el consistori de Torelló a augmentar aquestes partides fins a 382.000 euros. Aquesta quantitat es va incloure en la modificació de pressupost d'1,2 milions d'euros que va aprovar el ple d'aquest dilluns amb els vots favorables del govern d'Esquerra, que va tenir el suport de la CUP i Junts. Una sèrie de partides que han tingut un augment considerable degut al la pujada de tots els costos de subministre i, per tant, hem tingut que incrementar la partida amb 382.000 euros per tot el gas, electricitat, aigua i telèfon, i després hem fet un canvi de finançament de romanent a líquid de tesoreria. En el pacte de pressupostos que vam signar els dos grups, dèiem que fins a final d'any no ens oposaríem a cap modificació de pressupost que fos ampliar partides amb diners provenents del romanent. Votem a favor, tot i que creiem que és necessari i indispensable mirar de reduir les despeses, sobretot en aigua i això, per part de l'Ajuntament, i buscar que els consums es regulin. Dels 1,2 milions, 475.000 euros són d'incorporació de romanent i 788.000 provenen de préstecs que no aplicaran en inversions previstes dins del pressupost d'aquest any i que no s'executaran fins al 2024. Així, el que es preveia, per exemple, per reformar el mercat municipal a la nau de Carrossaires es destinarà a la substitució de les calderes del pavelló i el camp de futbol, a comprar un pis per destinar-lo a habitatge social o per fer el projecte de reforma del teatre. D'altra banda, la regidora de Seguretat va explicar en resposta a Junts i la CUP que el darrer mes s'han reduït les incidències a la via pública, sobretot al centre, on hi havia més conflictes. Els números estan baixant. Evidentment que si n'entren en una casa és un incident important, però és veritat que han baixat. I els incidents al centre del poble també han disminuït, en la mesura que també hi ha alguna persona que creava conflictes importants i a diari, que ja no la tenim aquí perquè està, doncs, ha passat a disposició i no és aquí. Pel que fa al repunt de robatoris, des del consistori van detallar que també s'ha reforçat la tasca preventiva per part dels Mossos.